Jo en realitat vinc de la universitat, vaig fer 3 anys de carrera i em vaig adonar que el sistema educatiu no era el que jo m'esperava. I vaig buscar altres solucions, vaig deixar la carrera i tots em parlaven molt bé de grau superior, que era molt més dinàmic, treballar en equip i era el que jo volia, aprendre en pràctica. I bàsicament per això vaig escollir provar-ho. I són només 2 anys, adquireixes uns coneixements que després pots aplicar al món laboral i em sembla una molt bona opció. Sempre m'ha agradat la rama sanitària, m'he vist en aquest món i mirant les opcions que hi havia disponibles i investigant una mica vaig veure que aquest grau superior d'audiopròtesis era el que més m'interessava, tant el cicle en si com les sortides laborals, i per això vaig decidir intentar-ho. Doncs a mi m'agrada molt el tracte directe amb les persones. Segurament voldria estar en un gabinet audioprotèsic i, si no, en hospital. Encara que les sortides siguin hi hagi menys sortida en hospital, però de totes maneres m'agradaria intentar-ho per aquest motiu, per estar més en contacte directe amb els pacients també.